Tu, sí, a tu, saps que el dia 8 de juny són les eleccions sindicals a l'AMT? Vols conèixer les propostes del TUC Intersindical Valenciana? Així les tens. Apostem per la jornada de 32 hores. Desde el Comité de Seguridad y Salud velaremos por unas condiciones dignas de trabajo. Reivindiquem la jubilació als 60 anys. Queremos que se repongan las vacantes pendientes en ingeniería. Reivindicamos la prima de toma y deje. Treballarem per a reduir el ritme de treball y aumentar el temps de descans. Reclamamos subidas salariales que al menos compensen el incremento del IPC. La plantilla sempre tindrà l'última paraula en acords i convenis. Es movem amb tu.